Actualment estem amb dos edificis de fa ja bastants anys i els nostres valors, els d'ara, suposo que al llarg del temps cada època té els seus valors, però per damunt de tots els valors de l'educació, de formar persones que estiguin integrades en una societat i més en els nostres alumnes, que és molt important. Som una escola que, malgrat les dificultats, intentem posar-nos en tots els programes que s'ofereixen en el Departament d'Educació, com és el programa del PILE de Llengua Estrangera, com és el programa de Salut, com és el programa, en aquest cas, del projecte de Comunitats d'Aprenentatge, que és el nostre gran projecte en l'actualitat, conjuntament amb el projecte de corresponsabilitat amb el Departament d'Educació, que és el que deriva de l'antic PAC, que és el projecte d'autonomia de centre. Què pretenem amb tots aquests projectes? Evidentment, dinamitzar l'escola, formar els nostres alumnes, involucrar els pares, que és el més important perquè l'alumne aprengui, se senti no solament a gust a l'escola, sinó se senti amb les ganes de treballar, amb esforç i per formar persones. Persones perquè estiguin integrades a la societat i puguin desenvolupar-se com a persones. Si volem resumir el que fem a l'escola és oferir totes aquelles estratègies que es possibilitaran una vida d'adult plena. Aquí a l'Escola Cervantes de Lleida l'any passat ens vam constituir com a comunitat d'aprenentatge. El que fem és obrir la porta a tots els voluntaris, a totes les famílies que vulguin participar i formar part del procés d'ensenyament-aprenentatge per tal de millorar els resultats acadèmics. Una de les activitats que van fer els pares és pintar el pati, perquè es va somiar tots pares, alumnes, vam fer els somnis, tothom va voler somiar i uns van decidir que s'havia de millorar l'escola, l'aspecte de l'escola, i doncs vam fer un treball amb un artista i vam millorar l'aspecte del pati també. I els pares també el que fan és entrar a les aules amb el que es diem grups interactius i també ens ajuden amb grups petitets, ens ajuden pues, en aquesta tasca per millorar els resultats acadèmics. El futur de l'escola és esperançador. És esperançador sempre que aquells que intervenim, tots els agents que intervé perquè una escola funcioni, vulguem que sigui esperançador. Si ens posem a treballar pels nostres alumnes, segur que serà un bon futur.